Oli! Avui parlarem del regal del CEU de València. Sí, ja sé que fa molts mesos. Recordeu que la Generalitat anava a regalar un CEU per treure un 7 en l'assignatura de valencià? Avui vos explicarem per què sí que és un regal. Això és el meu llibre d'Èuscar de l'Escola Oficial d'Idiomes, nivell A1. Banavill, este és nivell B1. Este és el llibre d'alemany i este també nivell d'alemany A2. Què passa? Que tu en l'Escola Oficial d'Idiomes aprens expressió oral, comprensió oral, expressió escrita, comprensió escrita. O sigui, a parlar, a sentir, a escriure i a llegir. Este és un llibre d'Institut de Valencià. En llengua castellana i literatura i en llengua valenciana i literatura, tu no aprens a parlar. Això ja ve de fàbrica. L'ESO i el batxillerat estan orientats a que tu vagis a la universitat. Obrim qualsevol tema. Unitat 3. Les funcions sintàctiques i els pronoms febles. Justament acabo de fer un vídeo d'això. Vendràs el mòbil? El vendràs, complement directe. Compraré 2 entrades per al concert. En compraré 2. O sigui, els llibres d'Institut de Castellà i de Valencià aprofundixen en la llengua. Estudien el perquè de les coses. No t'ensenyen a parlar. Per tant, a mi m'encanta regalar coses. Però si vols, et regale un títol de B1 de saps analitzar sintàcticament una frase. Comprens com és l'estructura de la llengua. Però què passa? Que els llibres d'Institut de Valencià, a causa del currículum, no estan pensats per a que tu parles valencià, sinó per a ser analítics, per a analitzar la llengua. Tu vols que et regalen un C1? En l'Escola Oficial d'Idiomes, per exemple, tens de dalt a baix de l'editorial Bromera, nivell B1. Són activitats més enfocades a parlar, a escriure, a sentir. El mal de cap és un mal de cap, unitat 13. Tens un àudio, l'has d'escoltar, l'has de comprendre, tens un text escrit, has d'associar, comprensió escrita. I segurament en este tema tu has d'anar al metge i has d'explicar-li quines coses te fan mal, em fa mal la gola, em fa mal la panxa. O sigui, t'ensenyen a parlar. Per tant, el que s'està fent és regalar un títol de lingüística que en realitat no reflecteix els coneixements de saber parlar una llengua. Tu vols que et regalen un títol de C1? Llavors, tenim 2 opcions, que no les faran, que és canviar el currículum. El currículum és això, la primera pàgina. Tu tens llengua i literatura. Combinacions de pronoms febles, li, la, done, palatals, les oracions coordinades, les oracions subordinades. Tu totes les coses que pronuncies per la boca ja estan estructurades i tenen un sentit i una explicació. Això és el que analitza. Si tu vols que jo et regale un C1, el que s'hauria de fer és incloure activitats amb vocabulari per a parlar i per aprendre a parlar així. S'haurien de fer en classe i això també requeriria, així com en anglès, de partir la classe per la meitat i de les 3 hores setmanals dedicar-li'n una, encara que fora, com a mínim, a posar els nanos en grups reduïts a parlar sobre diferents temes, com és el cas del tema del metge. Si tu no fas això, tu no estàs ensenyant els nanos a parlar. Què passa? Que si un nano ve de fora en primer d'ESO o en quart d'ESO, el nano acaba l'escolaritat sense saber parlar. I això és el problema que tenim. Llavors, solució. Així com en castellà també s'estudia llengua, subjecte, predicat, tot això, podríem llevar del currículum de valencià moltíssimes coses que se solapen en castellà i dedicar-li més a parlar i a escriure. O sigui, més com este llibre, perquè si no tu ixes de l'escolaritat i no tens un C1. Per tant, se t'està regalant un títol d'una cosa que no tens. Tu saps analitzar coses, però no parlar. En fi, em pareix vergonyós que s'estiga regalant títols d'una llengua pròpia a gent que no té el nivell. Perquè a alumnes que acaben d'arribar xinesos que no saben ni parlar castellà, a això se'ls regales el CEU de castellà? A que no? A que ha de passar un examen? Pues ja està. I això és el que havia de dir. Au, cacau.